Soc Imma, mare d'un alumne de 5è i un de 3è. Com a pares tenim l'obligació de participar en tots els aspectes de l'escola, no només en els que van lligats amb l'escolaritat dels nostres fills. La millor manera de fer-ho és formant part dels òrgans de participació que tenim els pares, el Consell Escolar i l'AMPA. Aprofitant que aquest any hi ha renovació en el Consell, us anime a tots a presentar candidatura i així aconseguir una escola més plural i més justa. Esta cançó me la canten els meus alumnes molts matins, va per elles. Aunque suene extraño, seguimos ensayando.